Aquesta és una de les tres receptes de cerveses artesanes Jara. Han vingut des de Villanueva del Fresno, Badajoz, a presentar la seva cervesa a la primera fira del comerç artesà de Viladecans. Nosotros hacemos tres tipos de cerveza, que es una lager, que es la ibérica, una pale ale, que es la senara, y una porter, que es la cerveza carbonera. Son tipos de cerveza muy diferencial a lo que es la industrial, es con tema de aroma, mucho sabor y muy característico para lo que es la cerveza convencional que suelen tomar en nuestra comunidad. Ells, en canvi, venen de més a prop, produeixen i distribueixen la cervesa Hope a Sant Boi de Llobregat. És una cervesa àmbar d'alta fermentació, on li diem Bohemian perquè els ingredients són de República Txeca, no? Són maltes tradicionals txeques i llúpols importats de República Txeca. La cervesa artesanal està guanyant cada dia més adeptes. Per als productors és una opció professional i per als consumidors obre un gran ventall de sensacions. El fet de fer petites produccions, pots jugar amb els ingredients i pots dir, pues jo vull que tingui més olor cítric o vull que tingui més olor a malta, o vull dir, pots jugar. A nivell industrial això no es pot jugar d'aquesta manera. Nosaltres fa molts anys que fem la cervesa a casa i bueno, farà un any i mig que vam decidir pues, començar a treure al mercat i poder-la començar a distribuir per tots els bars, a cerveseries i això, però bueno, sí, és un fenomen que està en creixement. A banda de cervesa, a la fira també hi havia formatges, embotits i verdura ecològica. A més, els visitants han pogut gaudir de diferents activitats, com aquesta exhibició de country.